socialistes, és mestre i membre d'un equip del col·lectiu de les pensions de la ciutat i ha estat elegit a la Coordinadora Valenciana de Defensa del Sistema Públic de Pensions, que es traslladarà també les reivindicacions del carrer i que està fent este moviment. El documental és del 2018, però han passat moltes coses, no? Entremig també, i també hi serà a debat, no? Que gràcies també al moviment que hi ha hagut al carrer s'han revisat alguns dels punts que hem vist en el debat, que així i tot també pot ser resulten insuficients i hi ha qüestions que estan damunt la taula. Esta mateixa setmana hem tingut la notícia que en el pacte de Toledo que no n'hi ha hagut acord, no? I si de moment només s'ha deixat suspès el factor de sostenibilitat de les pensions, però continua el tema encara obert, no fixat segons la regularització de l'IPC. I tots aquests elements ja escoltem els nostres convidats i que posaran el seu punt de vista i també les qüestions més punyents sobre les pensions. Moltes gràcies a totes i tots. Moltes gràcies, Ivan, per la presentació. La veritat és que ja el documental m'ha servit un poc per a tenir un poc una visió general del tema. Vegeu que partim d'un sistema que és important remarcar, que és un sistema que no és que és de repartiment, no és de capitalització. És a dir, això és important, tinguem en compte al principi, que no és que el que ens ha posat en el sistema durant anys és el que li paga la pensió, sinó que al final la pensió uno l'està cobrant de lo que en aquest moment estan els treballadors cotitzant. Això és important que tinguem en el cas. Un sistema que en el seu moment se va pensar, quan hi havia moltíssima més gent treballant que cobrant la pensió. Afortunadament, ara la gent té una vida mitjana molt més alta i hi ha molta més gent jubilada i una esperança de vida molt llarga. Per tant, això ha fet que el sistema, com molt bé vist ha mostrat el documental, arriba a un punt de fallida. I davant d'aquesta situació, què? Com ens enfrontem al futur? Sí? Aleshores, d'acord. Sí. Per tant, ara anem a parlar des de dues visions que poden ser exactament iguals o diferents, i això ho veurem ara en el debat, i per això tinguem ganes de motivar-nos a tots a parlar. Per una part, tinguem Enrique, especialista en el tema, un acadèmic, i per tant pot donar una visió més acadèmica, i per altra part, tinguem una persona amb l'experiència de ser un professor jubilat. Aleshores, havíem plantejat poder parlar d'uns 15 minuts aproximadament cada dos d'ells, i això servirà per centrar un poc les posicions i a partir d'ahir obrir un debat on tots vosaltres podeu participar. Si ningú pregunta, me tocarà fer la punxa, jo també preguntaré. Per tant, cedir la paraula a ells dos, que són els protagonistes d'avui, i no sé, potser millor quasi te la cedisc a tu, Enrique, que expliques un poc més el sistema i aquestes coses. ¿Vale? Muy bien. Bueno, muchas gracias y sobre todo a los organizadores por darnos la oportunidad de venir aquí a contar un poco pues, todo lo que estamos haciendo, ¿no? Yo voy a hablar aquí como economista, casi ya cerca de la jubilación, aunque no parezca por lo que me han dicho, pero bueno, entonces voy a aportar mi visión técnica, una cosa como ciudadano, como casi pensionista que voy a ser lo que podría decir, ¿no? Pero bueno, para eso yo creo que también está Raúl que va a dar el otro enfoque, esto lo que se complementará y que va a ser una visión global, ¿no? La explico la visión que el sistema español, igual que de pensiones, igual que muchos de los que están en los países de nuestro entorno, pues un sistema de reparto que es de prestación definida también, lo cual significa que se fija la prestación y no está en función directamente de las aportaciones. Siempre insisto que, yo sé que aquí la fórmula para calcular la pensión inicial es un poco larga, pero yo a mis alumnos les digo que bueno, pues ahí lo que falta, por ejemplo, es que no hay el tipo de cotización no aparece. Es decir, que si se calcula la pensión inicial de jubilación, independientemente de que el tipo de cotización ahora sea el 28-30 o pasa a ser el 30 o pasa a ser el 35 o el 24. Y eso, en principio, parece que choca un poco, porque claro, se tienen en cuenta las bases de cotización, pero no lo que realmente estoy cotizando, ¿no? Y la fórmula es bastante compleja, se han ido añadiendo parches, se han ido añadiendo complementos, se han ido añadiendo cuestiones que si viene un extraterrestre, ¿no?, aquí y ve la fórmula no entendería nada de la fórmula que aparece ahí para calcular la pensión. Pero bueno, es la que tenemos, es sobre la que
la que tenemos que hablar. Yo también normalmente empiezo distinguiendo que dentro del sistema de pensiones en general, global, hay que distinguir dos partes. Una parte es la parte contributiva y otra parte es la no contributiva. Y muchas veces se mezclan y muchas veces se habla por igual de las dos partes. Y para mí eso es fundamental entender la diferencia entre una y otra, es fundamental entender cómo se financia cada uno, para qué sirve cada una de esas dos secciones, de esos dos importes. Y la pensión contributiva pues, está generalmente admitido, esto puede cambiar, claro, que normalmente debería financiarse con cotizaciones. Las cotizaciones en realidad se puede entender como un salario diferido que yo cobro cuando me jubilo en forma de una pensión. Entonces tiene que haber bastante relación entre lo que yo he cotizado y lo que yo voy a recibir como pensión contributiva. Aparte, para resolver los problemas que crea a veces esas inequidades, esas faltas de equidad que crea el sistema, pues arbitran unos mecanismos de prestaciones no contributivas, ¿no? Para ello, pues uno de los más importantes, que hace una labor creo que importantísima, fundamental, es el complemento anual, ¿no? La cuantía de la pensión mínima, que lo que hace es que personas que no han cotizado durante suficiente tiempo, o bien por bases de cotización no muy elevadas, lo que les permite es alcanzar un mínimo de pensión. Que si el mínimo es suficiente para poder vivir, pues ya depende, es un mecanismo bastante complejo, siempre se puede subir, y de hecho este último año y el anterior pues va a subir las pensiones mínimas un 3% frente al 1,6, que 1,7 fue al final del año pasado, 1,6 que va a subir este año el resto de pensiones. ¿Vale? Pero eso, digamos que eso se financia con impuestos y cubre la laguna que el sitio al que no alcanza en la parte contributiva del sistema. Entonces, cuando se habla de pensiones, hay veces que conviene distinguir, bueno, pero ¿a qué parte te estás refiriendo? ¿Contributiva, no contributiva? Porque la financiación de la no contributiva, no sé si lo he dicho, pero es con impuestos. Ahora está empezando a barajar la idea de que parte de las pensiones contributivas también se puedan financiar con impuestos y los mecanismos también de ajuste, algunos han aparecido aquí, la pensión máxima, la base de cotización máxima. Hay un efecto ahí también de reajuste porque pues actualmente la pensión máxima de jubilación que se puede, que es de todos también, no alcanza, es un 75% aproximadamente de la base de cotización máxima. ¿Vale? Eso quiere decir que una persona que está cotizando por la base máxima durante los años que hace falta para el cálculo de la pensión, luego va a recibir un 25% menos aproximadamente de pensión de lo que ha cotizado. ¿Vale? Por eso se asume como que es una parte de reajuste o de reequilibrio dentro del sistema, ¿no? Hay otros países que han optado por otros sistemas también de reparto, pero la aportación definida, pues el más conocido es Suecia. Muchos países, Italia, Polonia, han optado por ese mecanismo. Aquí parece que está bastante lejos en España de que podamos llegar a un sistema de ese tipo, que se llama un sistema de cuentas nocionales no nacionales, que lo que hace es que sigue siendo de reparto, pero es de aportación definida, con lo cual lo que se hace es que se contabilizan las aportaciones, las cotizaciones que va haciendo cada individuo y cuando llega el momento de la jubilación se calcula la pensión teniendo en cuenta pues, la esperanza de vida o un elemento demográfico de este tipo. Pero bueno, ese debate parece que está muy lejos en España. No es que esté lejos, los académicos cada vez nos pronunciamos más por un sistema de ese tipo porque sobre todo eliminaría muchas de las cosas raras que hay actualmente en el sistema, ¿no? Que es, por ejemplo, que no se tenga en cuenta pues, toda la carrera laboral, ahora vamos hacia tener en cuenta 25 años en lugar de los 15 que había antes o de los 8 que había hace años, con lo cual hay personas a las que le puede perjudicar, pero hay otras personas a las que le puede beneficiar. De hecho, más notable es que las personas estando cerca de la jubilación, han entrado en desempleo y están cotizando por bases muy bajas o no están cotizando, su pensión se va a reducir a pesar de que han estado cotizando durante más años a lo mejor que otros. Todo ese tipo de inequidades creemos que no es bueno para el sistema. Pero bueno, no quiero tampoco entrar en muchos detalles de esta parte y centrarme más en cómo estamos ahora, ¿no? Porque el título es como, más que cómo está la situación ahora, que también hay que contarla, qué seguridad social o qué sistema van a tener nuestros hijos y nuestros nietos, ¿no? Que yo creo que eso es lo más importante. Y también es, desde el punto de vista equitativo,
que no deberían cobrar pensiones mucho más bajas entendidos comparados, que las que están cobrando ahora, ni mis hijos, ni mis nietos, porque eso sería una falta de equidad del sistema, ¿no? Estaríamos penalizando a generaciones futuras que no tienen la culpa de nada, por decirlo de alguna manera, ¿no? Más que están sufriendo, ¿no?, pues las cosas que no se hayan hecho bien de antemano, ¿no? Bueno, ¿cuál es la situación actual del sistema de pensiones? Pues yo creo que está saliendo casi todos los días en la prensa y en la televisión y en la radio. Pues actualmente el déficit del sistema de pensiones es de unos 20.000 millones de euros, que es el 1,6% del PIB. Claro, ya estamos acostumbrados a ver miles de millones de euros que no sabemos si 20.000 millones de euros da para mucho, para poco. Entonces siempre nos gusta ponerlo en términos relativos, pues con 20.000 millones, que es el déficit de este año, el del anterior y el del próximo, si no pasa ninguna cosa rara. Pues se podrían construir con los de un año, con el déficit de un año, se podrían construir 50 hospitales como la FE. ¿Vale? 50. ¿Vale? No quiere decir que vayan a construir 50 cada año, pero un poco para hacer una idea de que son unas magnitudes, como podríamos construir como el 75% del corredor mediterráneo con ese déficit. Es decir, que son unas cantidades importantes, ¿no? Si este año el déficit del sistema de pensiones es el 1,6, el déficit de todas las administraciones teóricamente debe estar en el 1,3, o sea que va a ser muy superior el déficit del sistema de pensiones que el déficit de todas las administraciones, con lo cual hay que darse cuenta de que estamos haciendo un esfuerzo, toda la sociedad, que al final se paga de una forma o de otra, o con endeudamiento para las próximas generaciones, mayor deuda en el futuro, o con un esfuerzo de que estamos restando de otras partidas del estado de bienestar. Porque, bueno, por algún sitio se tiene que pagar. Entonces, la situación, claro, si calculamos el déficit acumulado, ¿por qué ha desaparecido prácticamente el fondo de reserva? Bueno, pues porque venimos desde 2010-2011 acumulando unos déficits cada vez más grandes. Empezábamos en 2011, a partir de 2011 más o menos, con unos déficits pequeños, pero estos han ido creciendo. Si tuviéramos un gráfico, veríamos cómo ese déficit ha ido aumentando en términos negativos, y el problema es que no para ahí, el problema es que qué va a pasar en el futuro, ¿no? Entonces hemos hecho algunos estudios. Claro, por aquí, ¿quién va a decir que no quiere que revalicen las pensiones por encima del IPC? Nadie lo va a decir, excepto que desde el punto de vista técnico nosotros advirtamos de qué es lo que puede pasar si se revalorizan con el IPC o se revalorizan por encima del IPC, ¿no? Entonces, luego hablaré del IRP, estaba hablando del IRP, pero bueno, sí que hay diferencia entre revalorizar con el índice de revalorización de las pensiones, el IRP, no al 0,25, ahora lo comentaré, porque, bueno, revalorizar con el IPC, la revalorización de un año, para dar las cifras, a lo mejor estoy dando demasiadas cifras, pero revalorizar un año con el IPC en lugar de con el IRP, solo de un año, del año pasado, por ejemplo, supone en valor actual 20.000 millones. Está costando 20.000 millones de euros que alguien tiene que pagar. O ese déficit que tenemos ahora, la cifra que tampoco he dicho, solo el 82% se está financiando con cotizaciones. El otro 18% de las pensiones se está financiando con impuestos, o actuales, o futuros, o con deuda futura. ¿Vale? Entonces no somos conscientes de que está, como he dicho antes, la sociedad haciendo un esfuerzo importante. Yo no digo que no haya que hacerlo, yo no digo que no haya que revalorizar el IPC. Entonces tenemos que advertir de lo que puede pasar, ¿no?, en el futuro. Entonces, bueno, los últimos cálculos, y hay varios estudios por ahí parecidos, pues hablan de que si se sigue revalorizando con el IPC, este déficit que ahora es de 20.000 millones, en 2030, a la vuelta de la esquina, en 2030, sería de unos 50.000 millones. Eso es un 2,76% del PIB de ese año. Pero si nos vamos a 2040, estaríamos hablando ya de 110.000 millones de déficit, un 4,2% del PIB de ese año. Y si nos vamos a 2050, claro, esa es la peor época porque es cuando, como han dicho, todo el baby boom va a estar empezando a cobrar pensiones y no hay generaciones de número insuficiente para poder seguir pagándolas. Y por lo tanto puede haber un problema grande. El problema no ha empezado aún, digamos, el problema va a empezar en los próximos años, el problema es grave, ¿no? Bueno, en 2050 pues el déficit sería casi un 5% del PIB.
ahora es el 1,6, sería el 5% del PIB. 180.000 de euros. Eso sí, revaliza con el IPC y no se hace nada más, claro. Eso es con la reforma de 2011, que está en periodo transitorio y con muchas otras cosas. Quiero decir que la situación es... Nosotros tenemos que avisar, ¿no? ¿Cómo lo vemos? Ya también otros estudios que dijeran que no, pero bueno, yo creo que el reportaje se ha dejado ver los economistas que aparecían, los economistas de aquí siempre son los malos, ¿no? En todo esto, pues han dejado ver que incluso el secretario de Estado de la Seguridad Social, no que ha aparecido aquí, sino el actual, Octavio Granado, ya ha dicho que esto hay que resolverlo antes de 10 años, porque si no, dentro de 10 años esto se dispara, ¿eh? Y bueno, y el problema es que los 10 años se pasan enseguida, porque ya llevamos no sé cuántos años de crisis, llevamos ya 10 años de crisis y parece que fue ayer cuando empezó la crisis. ¿Cómo está España respecto a otros países? Porque hay veces que lo que hay que hacer es una comparación, ¿no? Internacional. Y bueno, se utilizan varios indicadores de cómo es el nivel. Yo sé que la gente, pues hay muchos que cobran pensiones muy bajas, muchos que están cobrando la pensión mínima, que están cobrando entre 600 y 350, pues porque, bueno, muchas hay una señora explicando muy bien, pues porque ha tenido... ¿Ya? Falta. Porque ha tenido problemas con su familia, que tenía que cuidarlos, que no podía estar atendiendo. Y entiendo que por eso está precisamente el sistema no contributivo, la parte de pensiones mínimas, para poder reajustar un poco, reequilibrar, ¿vale? ¿Hasta dónde podemos llegar en ese reequilibrio? ¿Hasta dónde deberían subir las pensiones mínimas? Pues eso sí que deberíamos decirlo entre todos. Subir las pensiones mínimas supone que a lo mejor hay que dedicar menos esfuerzos a educación, a sanidad o a otros elementos que intervienen en el estado del bienestar. Bueno, iba a decir la comparación internacional rápido. En general, España está situado de los primeros países respecto a los de nuestro entorno, claro, en tasas de reemplazo, es decir, la pensión respecto al salario medio, pensión respecto al salario último, de los países que están mejor situados cuanto a porcentaje. ¿Vale? Lo que pasa es que el esfuerzo que se hace parece siempre que es mucho mayor que la recompensa que se tiene. El esfuerzo me refiero a las cotizaciones que se han hecho y la recompensa serían las pensiones que se van a recibir. Y como me quedan ya solo un minuto, yo quiero que sea aquí el único que esté de acuerdo en esto, que yo creo que ahora os explicaré lo que tenéis que hacer para protestar por lo de la jubilación, ¿vale? Porque el IRP se llama IRP, no se llama 0,25%. Me parece que si fuera siempre el 0,25%, no le hubieran puesto el nombre del IRP, le hubieran puesto el nombre del 0,25%. Y poca gente, los que estáis más metidos supongo que sí, saben que hay un tope, ese es el tope mínimo, que se regula en la Ley 23/2013, pero hay un tope máximo, y el tope máximo es el IPC más 0,5%. Es decir, que el IRP permitiría no solo llegar al IPC, sino superar el IPC. ¿Qué es lo que hay que hacer para ello? Simplemente que hagan transferencias del Estado a la Seguridad Social, que no tengan un fin de complemento mínimo, porque eso no computaría para el IRP, sino una transferencia como la que se ha hecho el año pasado de 1.300 millones para mejorar el equilibrio o la sostenibilidad del sistema. Habría que simplemente destinar la cuantía suficiente, o la calculamos si queréis, para que el IRP pudiera subir por encima del IPC, ¿no? Con lo cual, incluso se podría ganar poder adquisitivo. Y eso poca gente lo sabe y por eso quería. Moltes gràcies, Enrique, i també estàs ajustat al temps perfectament. Realment això del temps per marcar un poc l'inici, després ja hi haurà via lliure per contestar i per preguntar tots. Li passo ara el micro a Raül. Bé, en principi, dir-te, Enric, que no crec que tots els economistes sigueu roïns. No estic convençut d'això. Tot al contrari. Crec que tot depèn dels enfocaments que cada economista tinga en funció a l'hora de fer l'anàlisi. Molt bé. Per tant, jo m'havia escrit un poc, perquè no estic acostumat a fer aquest tipus de taules, i això significa que moltes vegades, per a persones com jo, que no estem acostumats a estar com el professor, no? Davant d'una gent, fent una exposició extensa i tal, és un poc més complicat. He de dir que, encara que me deixaré un poquet,
però vaig a intentar fer el millor possible a partir d'una síntesi més o menys que m'he preparat en casa. Amb el vostre permís, vos el vaig a llegir un poc. Per iniciar, podríem dir que la manera de plantejar un problema condiciona la seva solució. Crec que això ho entenem tots, que no és el mateix quan tu una guerra i està veient el seu fill que està pegant-se amb un altre, normalment, com és el seu fill, a l'hora de valorar les coses, d'avaluar qui és el que té raó, sempre pensa que el seu fill sempre té la raó. I per tant ja ha condicionat la resposta de la mare o del pare. Bé, doncs el mateix passa en economia. Evidentment, segons l'enfocament que es faça, obtindrem el resultat que nosaltres de partida busquem ja i interiorment creguem que és el correcte. Dit això, per una qüestió que en la qüestió de les pensions s'ha tractat fins ara el problema des del punt de vista tècnic. És a dir, quan en realitat és un tema polític. La resolució és una resolució política. S'ha volgut emmarcar com una qüestió de manca de recursos. Com aquí diu, és que no tenen recursos. Després, si ara crec que en la presentació no ho tinc, però després sí podem explicar un poc més els recursos, com es poden aconseguir de formes diferents. S'ha volgut emmarcar una qüestió de recursos, però aquí de la qüestió és, en definitiva, la redistribució de la renda. Són coses ben diferents. Pretenem fer creure que la sostenibilitat del sistema públic de pensions depèn de quantes són els que produeixen. S'anomena molt allò de que abans eren 3 persones, 3 treballadors els que feien falta per a un pensionista, de que 3 treballadors es mantenien i per tant estan sobrats, i ara cada vegada està parlant-se de que ara n'hi ha 2 i que d'ací a quins temps no plegarem ni siquiera aquests 2. I que quan baixem aquests la cosa està complicada. Com? En menys 2 treballadors. Va de pagar, com en diu aquell, un treballador per cada pensionista. Això és insuportable. Clar, tot això són... El que s'ha en definitiva és de com estaven els diners, que és l'altre enfocament, és a dir, quan produïm. Si produïm molt, realment no n'hi ha problema. El problema és, si som molta gent treballadors, si som 3 per cada pensionista, però resulta que d'aquests 3 per cada pensionista són en els salaris que avui estan pagant-se, que són de misèria, són precaris, difícilment podran aplegar a cotitzar per una persona pensionista. En canvi, si són menys treballadors però tenen uns sous dignes, és més fàcil que menys gent apleguem a compensar a aquest pensionista que hem de pagar-li. Això partit només d'una qüestió, de la qüestió purament tècnica. I hem dit que, i ara l'explicarem per què, la realitat des del nostre punt de vista és que no és tan tècnic sinó més polític. Diguem, ja que tinc en compte, vaig a ficar un exemple per acabar de matisar això que havia acabat de dir. I és precisament, mireu, va haver un momentet en què en el camp treballaven així, a l'estat espanyol, més del 30% dels treballadors. Més del 30% treballaven en el camp. I produïen el que la societat necessitava i a vegades es creaven cults. Avui en dia només n'hi ha un 6% no aplega. Crec que és el 4,5% de treballadors de tot l'estat són els que treballen en el camp. Figueu-se, si ha baixat la quantitat de gent que ara no treballa en el camp. Doncs malgrat això, avui es produeix més i millor. Per tant, els ingressos són majors. Si hi ha majors ingressos, n'hi ha més possibilitats d'eixir ben parats. Sembla ser que sempre s'ha intentat fer veure
que estem en una situació catastròfica, que això cataclísmica, això no pot. Vamos, que això és la quebra de la seguretat social des de fa uns anys. No per denunciar-se això com una qüestió imminent. Ara veurem que no és tan imminent i que han hagut i que moltes d'aquestes coses que s'han anunciat des d'uns determinats temps han anat hem anat donant-nos compte que no eren així i s'havien equivocat en aquestes prediccions. Com es pot comprovar en les hemeroteques, ninguna d'aquestes prediccions ha estat encertada. He dit ninguna. I només tenen que anar a aquestes hemeroteques. Segons l'article 1 de la Constitució, Espanya, que això és important, Espanya es constituís com un estat social. Estat social i democràtic de dret que propugna com a valors superiors del seu ordenament jurídic la llibertat, la justícia, la igualtat i el pluralisme polític. És el primer article de la nostra Constitució. El primer en el que ens diu quin tipus de societat hem de tindre. I sé que van dir que era tan complicat de fer aquest pacte que es va fer per a fer la Constitució. Ahí tenim l'exemple. Molt bé, som un estat social. I ser estat social implica unes responsabilitats determinades, uns compromisos determinats. La gent no solem llegir la Constitució. Hauria de dir-se més en l'escola. A vegades hi ha moltes coses de menys importància a les quals se diuen i es plantegen, i coses com aquestes que ens afecten a diari no es plantegen. Sobretot no ens han ensenyat a interpretar-la. Si ho feren, veurien el sentit que tenen aquestes primeres paraules de la nostra Carta Magna quan parla de l'estat social. En un estat definit com a estat social, tots els recursos de l'estat, que són moltíssims, no solament les cotitzacions són una part, però n'hi ha moltíssims recursos de l'estat, han de fer front a les necessitats de la totalitat de tots els seus, amb tots els seus serveis públics, incloses les pensions. El que ocorre és que estem en un moment en què el neoliberalisme econòmic ataca frontalment l'estat de benestar, que és el que dona forma a l'estat social. Per tant, en Europa, l'estat de benestar és el punt de referència en el que s'hem guiat fins a que aquest atac, diríem, frontal del neoliberalisme com a referent del que és una societat avançada i el que és una societat de, ja ho diu, de benestar. El neoliberalisme és la forma més agressiva, per si algú no sap què és el neoliberalisme, la forma més agressiva que adopta en l'actualitat el sistema capitalista. I tot això en nom d'una cosa, del mercat, on tot el que s'envolta, tot des del punt de vista neoliberalista, s'avalua en diners, incloses les persones que tenen un valor de mercat també. Superioritat a ser venut en la totalitat. I torno a dir, les persones també es venen i es compren. És un sistema on la societat col·lectiva no té sentit en quant a mercat. Fomenta l'individualisme i tot això en nom d'una suposada llibertat individual. Podem parlar de llibertat individual, pregunte, amb salaris precaris, empenyats fins als ulls. Podem parlar de llibertat individual aquell que està condicionat i així no gira coneguem alguns que tenen pensions per baix dels 300 euros. Podem parlar de quina llibertat tenen aquestes persones per a poder decidir com va ser el seu futur. És molt bonic les paraules, però a l'hora de la veritat hem de sentar-nos en terra, hem de ficar els peus en terra i veure quins són els que tenen capacitat per a ser lliures i quins no.
L'estat de benestar és el referent a Europa d'un model de societat on es reparteix la riquesa de forma més equitativa. El seu objectiu és crear un entorn saludable i just per al conjunt de tota la societat. L'estat de benestar es composa de 3 pilars bàsics. La sanitat pública, universal, per a tots. L'educació, també que tots tinguin garantida l'educació. Si que la pública i la privada que la tinga, però l'Estat ha de garantir que a tots els aplegui l'educació. I els serveis públics. I en aquest tercer bloc és on entren les pensions. Aquests 3 pilars són la garantia d'un estat social i implementa ara a l'article 1 de la Constitució. I per tant, és a l'Estat a qui li correspon garantir-los. Aclarits els dos conceptes, estos conceptes, veiem que hi ha diferents opcions socials, distintes maneres de veure i construir la societat en el seu conjunt. Per tant, en base a la concepció de l'estat de benestar, nosaltres, ells i les pensionistes, defensem el sistema públic de pensions. Per què? Perquè responen a les demandes de la Carta Magna, de la Constitució. Perquè és possible i no té problemes de liquidesa. I això ho explicarem. Utilitzant tots els recursos de l'Estat, tal com diuen els articles 1, 41 i 50 de la Constitució. Perquè és solidari, és per a tots, amb el conjunt de la societat i no deixar a ningú fora del sistema sense protecció. Perquè el sistema de reparto és més humà i equitatiu tant en quant tota la societat en el seu conjunt participa del seu manteniment. I en conseqüència, tots participen en el seu manteniment. També els que estan ganant a comprar el pa en els impostos com és l'IVA estan participant. I en conseqüència també del seu desfrut. Perquè és l'únic sistema que pot garantir la cohesió social. Perquè el problema no és de recursos, sinó de com s'administren aquests recursos. És un problema de decisió política. Perquè estem en constant lluita de classes, que és en definitiva del que es tracta, perquè pot ajudar a evitar la bretxa salarial i de gènere. Perquè una reforma fiscal en profunditat, a Espanya, que és el sistema delicat, és la solució principal al problema de les pensions. Perquè una fiscalitat justa i equitativa és l'única garantia de que l'estat de benestar, és a dir, l'estat social, es mantinga i, en conseqüència, el sistema públic de pensions. Tot i que sovint els mitjans ens ignoren, són estos per què els que justifiquen que arreu de l'Estat menys de 250 plataformes defensem a diari al carrer el sistema públic de pensions. Moltes gràcies. La veritat és que així n'hi ha donat moderar una taula, som tan escrupulosos en el temps, hem respectat els 2 15 minuts perfectament. Us agraeix molt i això dona peu a que hi hagi un bon debat. I jo, per a començar, ja m'agradaria conèixer la vostra opinió sobre un tema que jo crec que indirectament ha eixit, però ningú dels dos ho diu clarament i vull fer-vos la pregunta directament. Jo recordo, i jo crec que la majoria de la gent que n'hi ha així en gaudirà, quan va un al metge diu vaig al metge de la Seguretat Social. Doncs el metge no és de la Seguretat Social, des dels anys 80 que no ho és. Va haver un moment, en els anys 80, que se va veure que la sanitat, que estava també dins d'aquest sistema de seguretat social, no donava prou recursos i se va decidir que això passava a formar part d'un finançament col·lectiu dels impostos generals de l'Estat. Davant d'aquesta posició i davant de, novament, un problema similar que teníem ara, si les pensions no se poden garantir dins d'un sistema separat, la meva pregunta és clara. Quina opinió vos mereix als dos que desapareguera aquest sistema independent i que aquesta part de l'estat de benestar, que és el de les pensions, formarà part del conjunt del sistema impositiu? Per tant, la discussió seria quins serveis públics volem i de quina qualitat els volem i quins impostos volem pagar per tindre aquests serveis públics. I oblidem-nos dels subsistemes
que en este cas, este subsistema ha fet fallida, i incorporem-ho tot i decidim-ho tot en general. Voy a hacer la pregunta a dos. Sí, bueno, todas esas... No, la verdad es que hay muchos temas para hablar, ¿eh? Pero bueno, sí, hay gente que se lo ha planteado, claro, en España. Pero iríamos a un sistema de pensiones mínimas, digamos, mínimas, que decir, iguales para todos, del importe que se pudiera pagar. Pero yo creo que eso no... Yo creo que no es bueno desde el punto de vista de que sigo diciendo que las cotizaciones son un salario diferido y que por lo tanto hay que premiar al que ha estado cotizando. No el 100% de lo que ha cotizado, pero sí una parte importante, tiene que haber una equidad y otra parte para redistribuirla. Pero ya he dicho que para mí la parte contributiva no debería desaparecer porque eso además supondría un desincentivo a cotizar, un desincentivo a trabajar. Sabemos cómo funciona España, ¿no? Con el problema de la economía sumergida, todo esto, y yo creo que daría más problemas que ventaja. No, creo que por lo menos tiene que haber un cierto grado de contributividad, no sé hasta dónde. A lo mejor el planteamiento es, bueno, pues a lo mejor si ahora tenemos, no sé, un 80%, pues a lo mejor habría que ir a un 60%, y que otra parte de la pensión viniera de la parte de impuestos o de parte de esas cotizaciones. Pero poner una pensión igual para todos, eso te obligaría a tener que ahorrar con sistemas complementarios aparte si tú crees que tu pensión no va a ser suficiente. Entonces a lo mejor se agrandaría el problema de planes de pensiones que han comentado, de las rentabilidades. Habría más incertidumbre sobre... Si dedico más parte a un ahorro privado, habría más incertidumbre sobre qué rentabilidad voy a tener. Mientras que en la seguridad social, bueno, pues la rentabilidad que está dando es muy alta de momento. Realment, per concretar, jo no plantejava que fora igual per a tots, no? Simplement que se finançara del conjunt. Poden haver diferències, igual que ara un obté un dret a rebre aquesta pensió i és proporcional al que hagi pogut aportar, però realment estan finançant tot el sistema actual. El que plantejava és, bueno, pues financem-ho entre els impostos de tots, encara que se poden mantenir diferències. Era simplement el que plantejava. Bé, nosaltres no plantegem en cap moment el que tots hem de cobrar les mateixes pensions. No és això que s'ha plantejat. Nosaltres el plantegem simplement és que han d'haver unes pensions mínimes dignes. Això sí que les té que haver. Per exemple, la Carta Social Europea recomana que com a mínim les pensions, igual que el salari mínim interprofessional, han d'estar en 1.084 euros. Això significa que és el mínim que se considera para que dins d'aquest estat social i de benestar, intenta remarcar-nos la qüestió, realment se puga viure socialment bé. Bé, no, que es puga viure dignament. Pensem que en el conjunt el sistema de reparto és el sistema més just i solidari. Solidari perquè tots estem col·laborant. Mireu, a mi em sorprèn moltíssim quan es parla de... Havia fet una matisació a Enric, que havia sigut aquella de que hi havia que distingir entre les pensions contributives i les no contributives. Bé, des del punt de vista econòmic ens sembla bé, però també hi ha que tenir en compte una qüestió, és a dir, pensem també qui estan les no contributives, des del punt de vista social, des del punt de vista polític. Qui estan les no contributives? Veurem que majoritàriament són dones. Majoritàriament. Són dones. I jo l'altre dia, en una conversa que tingueren en les ames de casa sin Alzira, se me va ocurrir dir una cosa que pensant un poc en les mares, en les iaies, en les persones que tens al costat que són dones molt capacitades moltes d'elles, han tingut que abandonar la seva promoció professional per a que l'home pugui seguir treballant. Han tingut que abandonar els seus espais per a que es poguera fer, per a que altres pogueren treure aquesta major
aquesta major cotització. Anem a veure. I fica exemples molt concrets. Els salaris que, admitint un home que té un salari acceptable, podríem dir 1.500 euros per cas, al final de mes. Pensem si aquest home podria tenir aquests 1.500 euros si haurà tingut que al mateix temps tindrà que tenir els fills en casa. Si haurà tingut al mateix temps que tindrà que estar en casa fent-se el dinar. I si no pot fer-se-lo, ve si és al bar o ve on siga a pagar-te-lo. Comencem a pensar si quan venen els pares, les mares, que van fent-se més vells, resulta que han tingut que atendre elles, majoritàriament, suportar l'atenció d'aquestes persones d'edat. Què haurà passat? Haurà pogut aquest home dir vas a quedar-me a fer hores extres? Segurament no. Segurament haurà tingut que quedar-se en casa a fer aquestes feines que d'altra manera havia qui estava fent-les per ell. I per tant això estava limitant, això estava creant una bretxa de gènere i una bretxa salarial. I estava fent que unes persones no pogueren contribuir a la seguretat social de la mateixa manera que ho estava fent l'home. I tenint en compte aquesta qüestió, és on hem de valorar moltíssim, hem d'avaluar moltíssim quin sistema és més just i que aplegui a tothom, a tots, homes i dones, que aplegui a tots, no només és que s'ho poden pagar. Hem de buscar un sistema que realment, aquest sistema, siga el que garantisca que tots, que totes puguen viure en unes condicions mínimes dignes. I aquest és el sistema de reparto. I per què el sistema de reparto? Perquè és el sistema en el que tots contribuïm. Uns ho faran en casa i també al mateix temps, quan aquestes dones se'n van a comprar, com he dit abans, he fet la menció del pa, van a comprar el pa, o quan paguem simplement per anar a veure el cine, o els impostos que estem pagant per ahir, per què no? I tinguem en compte una qüestió. Abans del pacte de Toledo, es pagava tot, tot estava en els pressupostos generals de l'Estat. No havia una separació entre que els pensionistes cobraran a partir de les cotitzacions o no. I preguntem, a cas l'exèrcit, per exemple, està vivint de les seves cotitzacions? No. A cas el sistema, per exemple, que en aquest moment s'havia comentat, la sanitat, està pagant-se de les cotitzacions? No, està pagant-se, com bé ha dit Vicent, està pagant-se precisament dels pressupostos generals de l'Estat, perquè estem pagant tots. I ser de reparto vol dir que tot això que ho paguem tots ha de beneficiar a tots. Doncs ara us toca a vosaltres preguntar, suggerir, fer algun comentari. Per tant, obrim el micro a qui vulgui fer-se la mà i que llanci la pregunta. Hola, vaig alçar-me perquè se me semblava. Bueno, jo només dir que quan t'ha vist, crec que el representant del moviment del País Basc parlar emocionant-se i caient les llàgrimes, pues jo també estic molt emocionada en aquest moment, no? Perquè jo caia a Raül i ja porto veig els tots els dimecres, no vaig a la porta de l'Ajuntament perquè treballen a l'Ajuntament. No reparava molt en ell, no? El veia ahir, són 4 gats al principi. Però avui tinc que dir que també estic emocionada perquè te veig que jo soc del baby boom. Estan, òbviament, tratant de ficar-vos fora del cos, no? De que no anem a cobrar les pensions. Diguem-nos que vos tenim que fer un pla, ja s'ha vist ahir els números dels plans de pensió, jo no me l'ha fet ni penso fer-me el pressupost. Però sí que volia donar-te les gràcies perquè jo soc conscient, i espero que la gent que està seguida, de que esteu defensant-vos a vosaltres, als que d'ací no res estarem, com ha dit també Enrique, queda no res, és que queda no res.
estic segura que prendran mesures. L'any passat va vindre un economista també, la Setmana de l'Economia, Juan Torres, de la Universitat, un catedràtic de la Universitat de Sevilla, i ho va dir claríssimament, no? En aquest sistema capitalista no especificar una tassa a les transaccions econòmiques molt mínima, molt més mínima de la que hi ha que una cervesa, no? Estaria més que resolt no el problema de les pensions, sinó molts més, no? Con la qual solucions n'hi ha, estic segura que es tindrà que aplicar, però jo pregunta no tinc ninguna, només tinc agraïment per estar ahí, perquè no és fàcil estar jubilats i estar dedicant el vostre temps per a defensar-vos a tots vosaltres. Gràcies. Bon dia. Se me sent? En 2013 se va aprovar el 0,25% i hem estat 5 anys perdent poder adquisitiu. Per què ens han mobilitzat el 2018? Això han perdut 5 anys de poder. Pregunten, el 0,25 se va aprovar un mes antes, en diciembre, ja el govern va dir anem a augmentar el 0,25 a partir d'ara. Per què no se va mobilitzar en aquest moment i no haurem perdut 5 anys? Això és la pregunta. Raúl, me sembla que la pregunta... Qui no vol contestar? Bueno, no se movilizaron, no sé, pero porque había inflación negativa. En 2014, 2015, entonces ganaron poder adquisitivo hasta 2016. Y en 2017 fue cuando empezó a haber una mayor inflación y cuando empezaban en realidad las movilizaciones en ese año. Es decir, fue una cuestión de oportunidad, de que era el momento en que se empezaban a perder el poder adquisitivo, ¿no? Pero no sé si puedo contestar algunas cosas que ha comentado Raúl. Es que yo creo que a veces también se confunden las cosas, no es corregir nada, pero el sistema de reparto yo creo que casi nadie lo pone en cuestión aquí en España. Yo he comentado el de reparto de aportación definida, pero seguía siendo de reparto. Pero todo el sistema complementario de la sanidad que ha salido fuera, el sistema de pensiones mínimas, eso no es porque sea de reparto, eso es porque se quiere dar una mejora, digamos, de la equidad del sistema y una mayor redistribución. Pero eso se puede hacer con cualquier sistema. Simplemente puntualizar que el reparto hace referencia a que las pensiones contributivas se pagan con lo que se cotiza este año. Ya es cada año. Y bueno, pues ahora estaba planteando si además se debería pagar con algunos impuestos especiales y algunas cosas que ha salido aquí también de transacciones financieras. Os daba algunos datos, creo que era lo que se pensaba recaudar por transacciones financieras, creo que era el impuesto 2.000 millones y la tasa Google, esta famosa, creo que eran 1.000 millones. 2 más 1, 3, hasta 20.000 aún nos falta un poco de déficit. Raúl, volies afegir? Sí, mireu, el factor de sostenibilitat va ser una de les coses que la llei del 23, la llei número 23 /2013 va ser precisament una de les coses que se plantejava, però clar, tot això des de la perspectiva, i torno a dir, neoliberal. Des de la perspectiva en què si tu només estàs pensant en aquest moment en les cotitzacions, resulta que efectivament, després d'una crisi, que per cert no va ser una crisi que va néixer només a Espanya, sinó que va ser una crisi, i ja tenim en compte, ja que les suprime, les hipoteques, suprime totes les distintes fallides que van haver, fins i tot els bancs més importants a nivell mundial, sobretot americans, i com allò va ser una crisi pròpia del capital. El capitalisme és cíclic en això de les crisis. Cada 2 per 3 hi ha una crisi, una època de bonança i de quan en quant garrotar. Garrotar que sempre solen pagar la gent que menys poder té. La gent que menys poder té, no solament econòmic, sinó també polític.
I per tant, clar, què ocorreix? Davant de tot això, com només la percepció, la concepció era que havia que anar separant la seguretat social de tot allò que implicava el compromís de l'Estat com a estat social, de manteniment, de que l'Estat fos el que es fera càrrec en els pressupostos generals de l'Estat, i aquesta separació és la que en definitiva va ser diguem que va ser un peatge que es tingué que pagar a aquests primers intents que havien, sobretot per part dels sindicats. Jo reconec que si els sindicats no existiren, hauríem de crear-los. Això hi ha un company que el tinc així davant que m'acaba de recordar que això és important dir-ho. Els sindicats durant molt de temps han defès els treballadors. Durant moltíssim de temps. Se suposa que avui segueixen fent-ho. Se suposa. Però tots s'equivoquem. I en un moment determinat, quan se planteja allò, que ja es va plantejar abans, quan el decret que es va fer, quan la llei que es va fer, la reforma del 2011 ja es va fer, resulta que en aquests moments els sindicats veuen que, dins les perspectives que tenien, catastrofistes, diuen, així hi ha que ficar solucions a les pensions. Com fica solucions a això? Doncs no, anem a veure com pactem, què fem, de quina manera. I com era una època de bonança, es planteja i diuen, no us preocupeu, nosaltres ara fem això que la gent diu la hucha de pensions, un fons de reserva, tranquils, que quan hi ha una fallida, quan hi ha un problema, quan hi ha un dèficit, d'ahir traguem. Què per cert? A principi només es podia traure el 3%. I va ser posteriorment, en el 2012, quan en un decret diuen el 3% nada. Així podrà treure el que es pugui. I ja governava el Partit Popular. I en aquest moment, què ocorreix? Que tot allò que donava la impressió de crear una seguretat, tot allò, quan ve el moment, resulta que hi havia altres partits que consideraven més important i plam, tiren mà d'eixa caixa de resistència, diríem, d'eixa hucha de les pensions, i tiren mà d'una cosa que estava destinada per seguir mantenint les pensions, per seguir mantenint el poder adquisitiu, resulta que d'ahir treuen els diners per rescatar bancs, per comprar deute o per a qualsevol altra cosa que no tenia res que veure precisament en allò per el que s'havia creat. Clar, tot això afecta a una cosa, al poder, al factor de sostenibilitat. Una sostenibilitat que avui ja està duent-se a terme. No hi ha que oblidar que ens havien dit que havien aplaçat l'aplicació. I en aquest cas ara està aplaçada fins a l'any que ve. O fins al 2021, no? Fins al 2021, crec que és veritat? O 22. Sí, aplaçat. Bueno, aplaçat no vol dir suprimit. I dissimuladament sí que estan, sí que estan aplicant aquest patró de sostenibilitat. Com? Molt senzill. Resulta que agarren i automàticament diuen per compte de jubilar-te al 65, el jubilaràs al 67. Fixeu-se, del 65 al 67, si ja a partir del 50, i no diguem les dones, si ja a partir del 50, que aquell que li ha fet un ERE, aquell que per el que siga no ha pogut continuar en el seu treball i s'ha quedat en l'atur, ja és difícil trobar una nova feina, a partir del 50, imagineu-se a partir del 65 qui pot aconseguir qui pot treballar. I per tant vol dir menys cotització, menys treball, lògicament, menys aportacions a la seguretat social, i si seguim depenent d'això, d'aixes cotitzacions, resulta que el que estem fent en definitiva és mermant, estem baixant no solament la nostra cotització personal, totes les cotitzacions, i per tant estem ja controlant perquè són diners que no se paguen. Quan més temps estiguem sense jubilar-nos, menys temps estan pagant les pensions.
i per tant són diners que s'estalvien. Factor de sostenibilitat aplicat. Bueno, pues en això va ser una de les coses, que a partir d'aquest factor de sostenibilitat se planteja un mínim, jo diria que és un mínim para que perdó d'una manera vaga. És el que se plantejava. I això és el 0,25. Seguint amb la resposta a la pregunta, vull incidir en un tema que ja Enrique ha insinuat i que sé que no és agradable moltes vegades de reconèixer, però que és important per ser realistes i ser sincers de què estem parlant. Per què potser s'ha tardat un poc en plantar-se en el carrer? Pues perquè, en el fons, durant l'època de la crisi, encara que sigui difícil d'acceptar, el col·lectiu millor tractat ha sigut el dels pensionistes, encara que hi hagi moltes reivindicacions. Per què? Perquè hi havia una vidriola d'un fons acumulat que va permetre durant un temps mantindre els pensionistes, entre altres coses, perquè els que votaven i convenia mantindre-los. Per altra banda, els treballadors del sector privat vegeren que se queden sense feina o vegeren reduir els seus salaris. Els treballadors del sector públic, els funcionaris, vegeren congelació salarial, vegeren baixes del 5% dels seus salaris, vegeren congelació de triennis, mentre que els pensionistes, tot i que no augmentaven com haver desitjat, però per almenys es mantingueren. Clar, durant algun temps la inflació va arribar a ser negativa, com ha apuntat Enrique, en el qual realment la pensió congelada no perdia valor adquisitiu. Quan ha començat a ser un problema? Quan ha començat a haver inflació positiva i per tant se comença a perdre la valor adquisitiva. Això hem de ser realistes i d'acceptar, això ha sigut així. Ara, Raül ha fet un comentari, dins del sistema capitalista les crisis són recurrents. I jo afegisc, el sistema capitalista és un sistema extractivista que s'ha basat durant dècades, durant un segle i mig aproximadament, en extraure del planeta molt més del que és capaç de regenerar. Això fa que estem arribant a una crisi terminal d'aquest sistema, tant de recursos naturals com de recursos energètics. Per tant, això que fins ara dic que és un cicle, hem de començar a pensar que estem arribant a aquest final el qual va començar a ser permanent. Hem de començar a plantejar-nos que no podem estar creixent permanentment i aleshores hem de començar a prioritzar quins són els serveis que realment volem mantindre i com volem mantindre'ls. Per això jo insistia tant en sopesar molt bé què volem, en què volem gastar els diners i d'on llisquen els diners. I passa el micro. Hola, buenos días. Pues verá, en relación, usted estaba citando antes algunos puntos de la Constitución en el que decía que había que tener igualdad e equidad social y bienestar social. Entonces yo me pregunto cómo algunas veces cómo es posible que una persona que ha estado cotizando durante toda su vida, como puede ser un agricultor, tenga finalmente una pensión de unos 600 euros y finalmente se esté acogiendo a un gran sector de inmigración en los que se estén pagando sueldos superiores a los que se pagan las pensiones. ¿Cómo es posible esto si lo que es la Constitución garantiza la igualdad y la equidad social? Y no sé si esto se va a hacer con respecto a algo de esto para que todos cobremos lo mismo, o bien subamos a 850 lo que cobramos de fuera, o bajen estas personas a cobrar 600 euros, que es lo que cobra un agricultor, por ejemplo, 600, 300 u otras pensiones. Si se puede hacer algo, o si me puede explicar si usted sabe el motivo, o... Bé, ha estat un tema interessant perquè a més està de prova en el carrer. Normalment solem tirar la culpa sempre dels immigrants d'aquelles coses que nosaltres no hem sigut capaços de resoldre. Podria... No, he fet simplement un incís. Que normalment solem tirar la culpa als immigrants d'un problema que nosaltres no hem sigut capaços de resoldre interiorment. Clar.
no li tinc problema. Acaba l'exposició, tindràs que esperar-te, digo jo, no? Sí, me vaig esperar, però necessito el micro, gràcies. Sí, dic això simplement perquè segurament en moments en què hi ha necessitat de mà d'obra, és a dir, el capital no té ningú problema. I ja he dit, i sobretot, com he dit abans en la introducció, nosaltres, les persones, també formem part del mercat. Lògicament, troben gent d'altres llocs on hi ha gent que viu en penúries per a poder compensar des del punt de vista de la pena, per a poder compensar les coses que ells necessiten. Això no és un problema. Això és un problema que normalment se crea per interessos propis del capital. Això seria una qüestió. Pensem que això s'ha donat, i sobretot hauríem de pensar que nosaltres, així en Espanya i així al País Valencià, comunitat, com vulgueu dir-li, resulta que tenim l'experiència, però una experiència de molts anys, de moltíssima gent, pares, iaios i alguns que estan així presents, que saben el que és anar-se'n a França a la verema. Anar-se'n a França, anar-se'n a Suïssa, quan uno entrava a Suïssa, això era el súmum, perquè allà es paguen millors salaris, o anar-se'n a Alemanya. Això ho tenien claríssim. I què feien en realitat? Primera, fer aquelles coses que allí no volien fer. Segon, és a dir, cobrir les necessitats d'aquelles coses que normalment no solien ser treballs qualificats. I tercera, és a dir, ser unes persones a les que anàvem allí i servien al capital per a poder dir als propis treballadors d'allí, que així també es fa, poder dir o baixeu vosaltres les vostres pressions respecte al salari o mireu quina finalitat hi ha darrere esperant entrar. Per tant, el primer interessat en que vinguin precisament els immigrants i tingui alguno que són comptats de referència als que els donen un poc més, els primers interessats en fer que vinguin aquests immigrants no és precisament a nosaltres, és a aquell que controla les grans empreses, sobretot, aquell que controla, diguem, els salaris, aquell que controla a la patronal. Es decir, está utilizando leyes propias del mercado. No, disculpe, yo no le he echado la culpa a los inmigrantes, simplemente le he dicho que cómo es posible que personas que no hayan cotizado en España estén cobrando pensiones o pensiones superiores a las que personas españolas han trabajado aquí toda su vida. Simplemente era eso, pero no le he echado nunca la culpa a los inmigrantes, como usted ha dicho, a los inmigrantes, simplemente era eso, en lo que es en relación a la equidad social, que todos podamos cobrar una pensión similar. Bueno, no lo entendía simplemente. Raúl, ara te contestarà, però vull deixar clar una cosa, és que jo que soc usuari d'internet i jo veig també cobrar molts bulos de lo que cobren uns deixen de cobrar. Així, el que se cobra no va pel color de la pell, va rebre una sèrie de regles socials que tots hem creat i ja està, i no hi ha cap problema. Mireu, vaig a ficar un exemple de Bèlgica. No fa molt tinguem una discussió en una sèrie de gent que hi sigui en una de les tertúlies en les que hi sigui simplement diuen, així no siga fulanito Mohamed tal i aquests Mohameds que després resulta que no existien, que es veu que són d'altres llocs i els apliquen en tots allà on van. I diuen que són tots, perquè en realitat són 4. És com quan un agarra i diu, per ahí diuen que se diuen, qui diu això? I resulta que no són capaços de dir, mira-lo, ahí lo tens. No. Bé, dic això per una raó molt senzilla. Així no Alzira concretament, que és en aquest cas, el primer que vam fer va ser anar a veure els serveis socials que passava. Quants diners es destinaven? I per aquí se gestionen, Raúl. I resulta, com? Per aquí se gestionen.
Per aquí se gestionen... Primer per a la gent del poble, no. No, anem a veure. Quantes illes venen així, venen a treballar. Una altra cosa és que quan vinguin, així, el propi sistema també els fica a fer les feines que ells no volen. N'hi ha una quantitat que serveis socials, i tal com és la pròpia, i tal com diguem, estem en un sistema social, no podem permetre que hi hagi gent morint-se de fam per allí. De tots els diners que n'hi ha de serveis socials, i fas la matisació, de tots els diners que hi ha de serveis socials, resulta que només un 12% va destinat a famílies que venen a famílies immigrants. Només un 12%. Ara no els diga, I el 88% restant és tot de famílies d'ací, autòctones. Perdone, serà ara. Serà ara. Com a moderador de la taula, hem arribat a l'horari. Per tant, si hi ha alguna pregunta relacionada amb el tema, puc donar alguna pregunta més al públic. Però si no, això que esteu debatint, que jo no dic que no sigui interessant, però no correspon a la taula d'avui. Per tant, centrem-nos en el tema de les pensions i del futur de les pensions, si hi ha una pregunta més, i si no, doncs anem per acabar. Buenos días. Se han dicho datos muy interesantes, ¿vale? Por parte de Eric. Me llama mucho la atención el déficit que va a haber en el 2050, que era de 180.000 millones de euros, le apuntamos 5% del PIB. ¿Vale? Si no se hace análisis, bueno, además, con los mismos, la misma ley que ahora mismo. Raúl habla que lo inicial, lo principal que estoy de acuerdo es que haya más productividad, suban los salarios, etcétera, totalmente de acuerdo, si le damos una solución muy buena y muy drástica. El problema es qué hacemos con ese déficit. Siempre se ha hablado, más o menos, que lo financie o se meta el tema de impuestos. Si subimos el tema de impuestos a los trabajadores, a la gente en general, incluso la tasa bancaria que han dicho, de Google, pues al final para repercutir nosotros, vamos a tener menos renta disponible. Entonces, también a las empresas, si suben los impuestos, al final seremos menos productivos. Y si hablamos de productividad, podemos hablar de Alemania, que creo que es mucho más productiva que nosotros. Creo que Enrique quería hablar de la implementación de las pensiones. En Alemania existen los mini-jobs y es un país muy productivo. Y creo que el sistema de reparto que tenemos ahora mismo ya ha quebrado. Hay un sistema mixto. Por ejemplo, yo en mi caso personal, mi madre también se fue a hacer la vendimia, en este caso a Alemania, y gracias a ese sistema que es diferente al nuestro, hoy, por haber trabajado 5 años en Alemania, está recibiendo una pensión alemana de 90 euros. Aquí eso no lo tenemos. Y según decía Raúl, no queremos cambiar el sistema de reparto porque sea más justo. Yo veo un reparto mixto, para mí sería más justo. Pero bueno, ¿cómo solucionamos el tema de, es mi pregunta a las dos partes de la mesa, ¿cómo solucionamos el problema de ese déficit? Porque al final, los datos que yo tengo, si no me equivoco, hoy hay 9 millones de pensiones, llegaremos a 15 millones de pensiones en 2050, y si hoy hay 19 millones de afiliados, con 3,3 de parados y de gente que no puede trabajar, como vamos que si trabajan son 22 millones de personas que pueden estar cotizando, si hoy hay una proporción de 19 contra 9 y estamos en un déficit de 20.000 millones, en el 2050, ¿cómo haremos ese ajuste para que de esos 15 millones de pensiones se puedan pagar solamente con 22 millones de trabajadores, teniendo en cuenta que la pirámide patronal cada vez trabaja menos porque el baby boom estará en la parte jubilada? Gracias. Bueno, muchas preguntas en una. Nosotros lo que damos son cifras y proponemos algunas medidas, pero las medidas al final tienen que tomar los políticos, que son los que tienen que decidir cuál es la mejor opción. Nosotros nos limitamos a decir esto es lo que creemos que va a pasar y bueno, ¿cómo se puede eliminar el déficit? Pues hay una propuesta de la IDEF,
Hay algunas cosas un poco más sensatas que otras, pero bueno, tampoco vamos a entrar en muchos detalles de lo que pone ahí. Pero bueno, digamos, estas son las estimaciones que hemos hecho y estas son otras estimaciones parecidas. Y antes decía, vale, ¿qué pasa? ¿Y todos os equivocáis en las previsiones? Por lo menos hacemos previsiones, hay otros que no hacen previsiones. ¿Qué pasa si nos equivocamos? Bueno, pues otra vez, lo siento, me vuelvo otra vez al IRP. Porque el IRP, si nos equivocamos, nos dirá, habéis calculado un déficit muy alto y luego ha habido un superávit. Bueno, pues el IRP lo que haría sería devolver con una mayor revalorización a las pensiones. Si nos equivocamos al revés, pues entonces te estaría informando de que has pasado y de que no tendría que haber subido tanto. ¿Y cómo se puede eliminar ese déficit? Hay varias opciones, pero todas bastante malas. Y al final, pues, poco contestando al título de la mesa redonda, que al final no hemos hablado mucho de qué pasa, ¿no? Las pensiones, el sistema de pensiones de los hijos y los nietos. Bueno, pues por las cifras que he dado, 2040, 2050, sería la de cuando se jubilarán, va a estar mal, va a ser el peor momento, porque va a estar en el periodo donde va a haber más diferencia entre el número de pensionistas, que va a llegar a 15 millones en 2050, por el baby boom que estamos diciendo. Y bueno, hay un estudio del BBVA, el servicio de estudios del BBVA, que dice que para poder pagar las pensiones de esos 15 millones daríamos 30 millones de afiliados, pero cotizando con bases altas, no con las bases de los que entran, sino la base media que hay en el sistema. Simplemente por un cálculo que está por lo menos 2 cotizantes por cada pensión. Lo que estáis comentando de la productividad, claro, eso es muy socorrido, la productividad, pero justo ayer salió en el IBIE un informe sobre la productividad, como salió ayer, pues lo estuve ojeando, y la productividad media en España del factor trabajo, de 1995 a 2018, o sea, 23 años, no es que hemos cogido un año, el promedio ha sido del 0,67%. Cuando para mantener un sistema de pensión como el que tenemos ahora, tal como está, pues necesitaríamos una productividad de 1,5, prácticamente duplicar la productividad que ha habido en los últimos años. ¿Se puede conseguir? Es posible, pero es difícil porque ya llevamos hablando muchos años de la productividad, que es la salvación, la tabla de salvación, y yo cada vez confío menos en esa productividad, ¿no? Pero bueno, como he dicho, ¿no? Que nos equivocamos y nos metió la pata. Yo por eso decía lo del IRP, no lo decía en broma. Lo de que el IRP tiene un tope máximo del IPC más 0,5 y que se podía conseguir simplemente forzando a que hubiera transferencias del Estado hacia el sistema de pensiones. Se podía conseguir el IPC más 0,5. Eso yo creo que es la... No. Una transferencia del Estado al sistema de pensiones público para que aumentaran los ingresos y pudieras tener un IRP más alto. Sí, no. O sea, yo creo que cuando dice la gente que quiere que suba el IPC, digo, ¿por qué renunciar al 0,5% más del IPC? Si lo tenéis ahí, está en la ley del IRP. Entonces os doy la idea para que la plantee. Solo habría que hacer aportaciones de 20.000 millones al año del sistema del Estado, pero bueno, sí. Pues sí, perfecto. Si lo conseguí, como yo voy a estar dentro del Senado, dentro de poco de ahí. Y bueno, y ya acabo ya. Y el factor de sostenibilidad que ha salido también, que lo habéis comentado, un pobre factor de sostenibilidad que se aprobó, no en la de 2013, sino en la ley de 2011. O sea, en la reforma de 2011 cuando se introdujo el factor de sostenibilidad, con una reforma de 2011 muy fuerte, porque retrasaba la edad de jubilación de 65 a 67, no para todos, pero para muchos, con el mayor número de años para tener un 100% de la pensión, de la base de cotización. Y sin embargo el factor de sostenibilidad de 2013 lo hace que se regula, pero estaba ya puesto en la de 2011. Y el factor de sostenibilidad, que también se ha hablado mucho, pero que se ha consultado poco, pues supone para las pensiones nuevas de jubilación, pues iba a entrar en 2019, como se ha puesto, hubiera significado un 0,5% menos de pensión. El factor de sostenibilidad. Es mucho más agresivo, por decirlo de alguna manera, retrasar obligatoriamente 2 años la edad de jubilación, que dejarte la opción de que, bueno, pues me van a quitar un 0,5%, no quiero que me lo quiten, pero medio año más y entonces me van a dar un coeficiente más alto. Y se podría compensar más fácilmente. Entonces, un poco por decir, bueno, este factor de sostenibilidad, ¿cómo se lo han inventado? ¿Para qué sirve? Tiene una finalidad, es corregir por los incrementos de esperanza de vida que sabemos que están produciendo, para que sea más equitativo el sistema. Y perdone. Este vídeo pasa por aquí, Raúl.
Com hem vist que hi ha una altra pregunta i estem comentant-me que havia que ser molt breus, vaig a dir de forma rapidíssima. Atentos. És veritat, ara m'ho veuré. Ja vaig a dir. Bé, com ja ha dit Enric, i això he dit Enrique, com ja ha dit Enrique, estic totalment d'acord en ell, en que efectivament això no és un problema econòmic, sinó un problema polític. Problema polític, que s'han de donar solucions polítiques. És veritat que jo quan parlo del comitè d'experts, és a dir, aquells que el BBV resulta que va ser el que va contratar a 34 persones a les quals es va encomanar que es pronunciaren sobre la viabilitat, i jo entre parèntesis havia ficat inviabilitat, que pensi que en definitiva no li interessa traure, perquè clar, el que interessa sempre és de fer les coses com a que van a la catàstrofe, presentem-les fatals, si no, no podem imposar els sistemes privats. I el medio de la qüestió. Jo estic d'acord en que, clar, allò he fet una referència al tema de la revolució que va haver precisament en el camp. El camp és una mostra precisament de que passar de 30.000, d'un 30% de persones de tot el país que treballaven en el camp a passar a un 4,5. I en un 4,5 es produeix més i millor. La qualitat si és ecològica o no és diferent, però més i millor. Què significa? Que és possible treure una producció suficient per alimentar tot el planeta. Per tant, en aquest mateix sentit, és a dir, si s'invertís en tecnologia, que no sé, que la patronal així no invertís en tecnologia, si s'invertís en buscar qualitat i no en rebaixar salaris, que el benefici no sigui a base de rebaixar salaris, pensions i fer retalls, sinó que el benefici sigui a base d'inversions en noves tecnologies, d'inversions en fer que aquella producció que fem siga més alta i de més qualitat, i la compensació, com traure els diners, ja no seran tan supeditats a l'arbre, diguem, de natalitat, com se diu? La piràmide generacional. No serà tan supeditat a això, sinó diners se'n trauran més, molts més. Però a part d'això, n'hi ha però en altres mesures, però sobretot és el més important, una reforma, una autèntica reforma fiscal que siga molt més equitativa. Com a exemple, només diré un. Per cada 100 euros que paga una empresa en Suècia, en Espanya, la mateixa empresa només en paga 38. Una pregunta. Perdoneu, vas a tornar un poquet a veure lo de la crisi per contestar-li al company este. Durant la crisi pujaven el 0,25 i la gent, els pensionistes i jubilats, tenien molta por de que ens llevaren les pensions. Diuen que eren més beneficiats. Pot ser perquè potser ells també tenien por i nosaltres ens mantinguérem ahí aguantant. Per què? Perquè rescataren els bancs. Perquè rescataren els bancs, no a nosaltres. I els bancs nosaltres no tenim la culpa de lo mal que ho han fet ells, perquè donaven els diners com a caramelos. I això no és un problema de nosaltres. Que tornen els diners. Que tornen els diners. I les pensions, els causals que a mi m'han llevat diners en la pensió, per ser dona, i per criar el meu fill, per demanar mitja jornada i caure malalta. Per això cobre una miseria, tota la vida treballant. I tal que digo de les faenes, claro, ningú pot saber que una persona se pot jubilar als 67
pot ser un mestre, un catedràtic, però una persona que treballa en una empresa, en cadena, 8 hores, en males postures de treball, en almacens, no és el mateix a una dona. Crec que estem en la taula, estem d'acord en el que has comentat. No, pero quiero decir que no sé si estoy de acuerdo, pero que el problema no es el sistema de pensiones que penaliza a la mujer, el problema es porque el sistema que hay en el laboral pues es el causante de que una persona que ha estado dedicándole más tiempo a no que el sistema de pensiones lo que hace es corregir. Mira, yo he trabajado desde los 15 años. Tuve a mi hijo, lo tuve a los 36. Pedí media jornada, según el presidente, que no quiero ni nombrarlo, que había en su momento, decía que iba a ayudar a la mujer para, cuando tuviera un hijo, a poder reducir media jornada. Qué mala suerte que yo caí enferma en la media jornada. Y como te cuentan los últimos 8 años, cobro una pensión que no quiero decir la palabra, aunque he estado desde los 15 años trabajando. Y eso no es lo mismo una persona que trabaje, supongamos, en un ayuntamiento que sea porque tiene unos sueldos muy altos, entonces esa media jornada cobra bien, pero una persona que trabaja en una fábrica y cobra un salario lo más bajo que se pueda decir, a lo mejor trabajando más, luego cobre una miseria de pensión. ¿Vale? ¿No le parece? Las pensiones que hay en la actualidad no me gusta porque hay muchos partes que se han ido poniendo encima y que tal vez habría que empezar a reformarlos de trabajo, no desde arriba y poniendo cosas. Y hay situaciones que seguro que son flagrantemente malas, porque están penalizando a algunas personas que han estado cotizando, y eso es lo que debería corregirse. Pero el sistema hace lo que puede. No, lo que puede, no lo que quiere. En la Unión Europea se acogen a lo que quieran. En Francia, cuando tienes un hijo, te pagan, si vas a trabajar, te pagan la mitad del jornal y trabajas media jornada. Aquí no lo hacen. Bueno, coneguem ja el teu plantejament i ja comentar que sí que forma part de casos puntuals que provoca el sistema i coincidim que les dones són perjudicades per això i d'això coincidim els tres. No? I com se'n passem d'hora, esta és l'última ja, vinga, l'última. Però va, anem a fer un poc el llistó. Vosaltres feu preguntes curtes i se comprometen a contestar ràpid. Jo vaig a ser breu. Vale, per tant, 2 preguntes curtes i 2 respostes ràpides. Jo estic treballant, estic en una edat, estem contribuint a les pensions dels nostres majors. Volia saber si seria possible, si seria factible, començar a contribuir per als nostres fills. Esa es la pregunta. Ahora, un momentito, voy a contestarle a la chica aquella que estaba comparando les pensions d'una persona que cobrava i un immigrant que havia vengut, que hi ha immigrant que cobra més que aquest pensionista. Està per ahí, que us he anat. Per favor, quan algun pensionista el diu que cobra menys que un immigrant, seria qüestió que li preguntares la seva vida laboral i el que ell ha aportat a la seguretat social, o sigui, vull dir la cotització,
perquè de la meva època jo he treballat en una empresa i n'hi havia que anava a treballar al camp i el anava al camp i cobrava el doble que el de l'empresa. Però a l'hora d'anar a cotitzar, com era decisió d'ell, en vez de cotitzar un 20%, doncs cotitzava un 4%. I ara es veu arrastrat conforme tu has comentat. O sigui que primer n'hi ha que preguntar-li que vostè quan cotitza per saber si és la pensió que està cobrant relativament en el que va cotitzar en la seva època. Moltes gràcies. Vale, molt breu. Vale, bon dia a totes i a tots. Jo només el títol de la taula de dona avui tracta quines pensions van a tindre els nostres fills i llets. No hem ficat filles i netes. Vale, vinc a dir jo que les dones compten. També, és a dir, estem parlant des del punt de vista de les dones. Entonces jo, afortunadament, el company que tenim així a la taula del nostre col·lectiu d'Alzira, Unió per les Pensions, que de passo, per si algú no ho sap, ho dic, ens juntem tots els dimecres a les 11 del matí a la plaça de l'Ajuntament. Bueno, i el company Raúl ha fet una bona defensa precisament com s'afecta el tema de les pensions a les dones. Jo no vaig estendre'm perquè ja s'han dit moltes cosetes avui, però sí dir-vos que des de la COESP és la Coordinadora Estatal en Defensa del Sistema Públic de Pensions. Jo estic a la Comissió de la Dona. Ara, el 8 de març el tenim ahir. Bé, dir-vos precisament que m'està parlant de les pensions contributives i no contributives. Vaig a fer molt curtes i no sé si me pegaran un palo. Que cobren pensions no contributives. Segons les pensions no contributives, en quin salari estan? En 345, si no me falla la memòria. Digueu-me a mi quina dona que no tinga un suport d'un home al costat, en quina situació es troba. Després estem parlant és dir, que les dones vivim 5 anys més que els homes, per tant la nostra vida s'allarga més. I quan més falta ens fa, més deteriorats estem. I no vaig entrar ahir perquè, només afegir una cosa. Al fin del 8 de març que tenim ahir, dir-vos que des de la Comissió Estatal hem elaborat un informe que anem a presentar el dia 25 de totes les institucions en el que es diu Bretxa de gènere, la pobresa té cara de dona. Aquest informe, jo a partir de, igual demà ja comença tots els correus electrònics que tinc a remetre-lo, i el dilluns una sèrie de companyes que estem així, anem a totes les institucions, des de València imagini que van en governació, nosaltres anirem a l'Ajuntament a portar-los, i només dir una cosa, xiques, no podem quedar-nos en casa, conforme diguem nosaltres, des de tu sillón, en tall. Bueno, que res, el 8 de març tot és al carrer. Realment, en aquesta intervenció, només una gran pregunta del xic que hi havia allà al fondo. Que ya no me acuerdo la que era. Que no he entendido. ¿Era contribuir a...? Començar a contribuir per als nostres fills, perquè el dia de demà puguem tindre una pensió encara que siga mínima. Bueno, ahora lo que tú, si estás trabajando ya estás cotizando, no estás cotizando para tus hijos. Estás cotizando para los que hay jubilados ahora. Se puede cambiar la ley. Entonces tendrías que irte a un sistema de capitalización. Tendrías que abandonar el sistema de reparto. Y aquí es imposible en España, porque para eso habría que pagar la deuda que hay con los actuales pensionistas, que está alrededor de 1,5 veces el PIB. Habría que pagar eso y luego, aparte, pagar las pensiones. En España es imposible. O sea, que no pagar eso. Podría preguntarlos. A mí me pasa que resulta que después de 50 anys casat va i quan primer pujaren el 0,25 no li pujaren a la meva dona, però en acabat ja no li pujaren. I vaig anar a preguntar i diu que ella cobrava com a padrina i era una dona casada. Y entonces desde ese día para así me va a decir que pagara lo que me habían de donar de mes. Y yo digo, pues mira, pues no ho tinc, pues a desde ese día que no m'han donat res, ni atrasos ni res. Ara mateix
Tampoc res. No pues es vecina, perquè vaig anar a preguntar-ho a la Seguretat Social i me va dir és que ella està cobrant com a padrina i és una dona casada. Le dic, pues ja estem 50 anys i pico casats. Así es pasa un poco es decir, com quan cau uno que va pel carrer i cau, resulta que el que primer que fem és primer riure-nos i després ajudar-lo. Però bueno, això forma part un poc de la nostra forma de ser. Jo volia contestar-li aquell xic, em sembla que és molt jove, i per això està pensant i està preocupat en les seves pensions i en les dels seus fills i filles. Molt bé. Entonces resulta que n'hi ha una qüestió a tindre clara. Es decir, la primera cuestión que debes de hacer, movilizarte. Ya. En la medida en que es movilizar, prendrán mesures y además les prendrán en serio. En la medida que es movilizar, prendrán en serio en qui tenen que pactar, en qui tenen que consultar, no en aquells que estan fora del moviment pensionista, sinó en aquells que estan dins del moviment pensionista, que són els que coneixen la realitat. I després, a més d'això, és dir, exigir i també organitzar-se, i els sindicats també tenen molt que dir, organitzant-se també sindicalment, perquè en companyia de tots aquests companys, ser capaç de reclamar millores en la qualitat de vida i que, com a mínim, complisquen allò dels 900 euros que han pujat de salari mínim interprofessional. Molt bé. Bueno, he vist que és un tema que apassiona i podem estar així tot el dia parlant, però bueno, hem marcat un horari, acabar a la 1, ves que ja és la 1:30 i bueno, això és el que heu de dir als organitzadors que l'any que ve que tornen aquest tema i seguim debatint. Bueno, moltes gràcies a tots per la vostra presència i per la vostra aportació. Ahora, el año pasado Feren donarem un reconeixement a algú que representa el públic de tota aquesta setmana, no? Perquè sense vosaltres la jornada de l'economia per suport no tindria sentit, no? És molt important que la gent acudisca a les activitats. I bueno, l'any passat tinguem així a Eduardo Domènech, li donarem, i continua, ha vingut tots els dies, haurem pogut donar-li a moltes persones, però hem elegit agrair-li al públic en el nom de Salvador Clar i Montalbà. Montalbà, no. No sé. Perquè també està fent tot i bueno, pues un poc el que hem dit, en reconeixement i agraïment a tot el públic assistent. Bueno, anem a donar-li també als nostres col·laboradors un llibre d'Alcira i, com no, la nostra reganyà, per a que allà on estàs, però perquè s'emporten per ahir. Bueno, res, tu també. I acabem amb reiterar l'agraïment a tot el públic assistent i a tota la gent que ha col·laborat i fer possible que s'ha fet aquesta edició i a més, com hem dit, jo crec que ha sigut la més nombrosa i potser la que ha fet més. Agrair a tot l'equip d'IDEA
agrair a Carmen Herrero com a directora de l'agència per tot aquest esforç i per tot aquest servei que s'ha donat. També voldria agrair la tasca de Gemma, que ha coordinat i ha estat en l'organització a peu del canó i que realment enhorabona per tot aquest treball. Tenim sobre la gala final de l'economia que organitza este Carnaval empresarial, sempre que també espero. Sí que os podían conviar a si me ningú. Esta setmana un printa sol. Esta setmana un printa sol. Vale, ahora empaca el puesto. ¿Qué pasa? Pero estabas ahí con la Ay,